Bé, jo crec que són constants, som una persona constant. Quan me proposo una cosa intento arribar fins al final i sóc una persona en aquest sentit molt lleal. Dic el que penso. L'altra cara de la moneda, la caparruda, jo crec que són tan constants com caparrut i a més m'ho diu tothom, deu saber. Jo me veig un tio molt normal, una persona molt normal. Sí, potser qualque vegada pot donar una imatge d'un poquet d'excés de seguretat, tal vegada aquest punt de soberbia. Però jo crec que no ho som així. La gent que me coneix sap que som capaç de fer una reflexió i que en un moment donat puc entrar dins el raonament dels altres. M'agrada intentar fer les coses bé. En aquest sentit som un poc intransigents, en jo mateix, però també potser en els altres. Jo crec que és molt important la comprensió. Ser capaços de posar-nos en el puesto de l'altre. Si tots fóssim capaços d'entendre les situacions dels altres, potser els entendríem més bé. No són tan sèries com la gent se pensa. Els que me coneixen saben que la meva capacitat de riure-me'n, és vera, comença per jo mateix. Hombre, el naixement dels meus 3 fills no és una alegria, són 3 i qualsevol d'elles irrepetible. Balears. Mallorquí. Espanya, sense Balears, és menys Espanya. Li falta qualque cosa. Balears és Espanya. És un amic meu, un gran amic. Un gigant polític. El futur del Partit Popular, Palma i ja on hi vulgui. La intel·ligència política. Sensibilitat, un home sensible. Serietat, rigor. La confiança, la seguretat. Un tipus que te pot fiar d'ell.